és que el Sumem és un projecte, la veritat és que està canviant la manera de treballar a les aules, està canviant la manera de relacionar-se els professors, la manera de relacionar-se els alumnes, amb totes les dificultats que té implementar un projecte d'innovació global, de centre, perquè poden haver-hi activitats aïllades d'innovació, però que tot el centre estigui format i tot el centre parli un llenguatge igual no és una tasca gens fàcil, i penso que tots els docents que ara me puguin estar escoltant saben que això és així, vull dir que té les seves dificultats, però és un orgull veure la manera com es relaciona els alumnes entre ells i com el professorat ha canviat la manera de treballar i els equips docents, els equips de professors són cada vegada més cohesionats i més potents. Malauradament abans potser es mesurava més el valor d'un alumnat pel seu rendiment acadèmic. Llavors ara avui sabem i tothom sap que el rendiment acadèmic és un aspecte de la persona, però és que n'hi ha molts més. Llavors el Sumem, donant un rol a cada un dels alumnes per liderar els grups, el que fa és que els alumnes puguin treure el millor d'ells mateixos, no? I a més, fer-ne un valor i demostrar-ho i veure amb quines coses tu pots destacar més i amb quines coses tu pots aportar més, perquè del que es tracta és d'entre tots sortir la feina donant el millor de cada un, i en realitat un equip bo és un equip divers, amb gent diversa i amb mirades quan més diverses millor. Això és una riquesa, indiscutiblement. I això que deia... Jo per mi tinc un indicador molt clar. Jo és que a l'escola veig molts de somriures, i veig moltes rialles, i veig moltes abraçades. I nens feliços. I nens molt feliços. Contents, és molt important. I això assegura i garantitza, i no ho dic jo, ho diu la neurociència. Sí. Si tu aconsegueixes que un nano sigui feliç i que es pugui aïllar dels problemes que pot portar, aconseguiràs que el seu rendiment sigui millor i que el seu aprenentatge a llarg termini sigui més eficient. Per tant, és absurd no treballar en aquesta línia. No, jo només anava a afegir que el fet de que hi hagi més d'un docent a l'aula i més d'un docent treballant amb els